En aquesta ocasió, a Catàstrofes la farem petar sobre divulgació científica en català. Estic a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona amb col·lectius que tenen projectes relacionats amb comunicar ciència. Estic parlant de l'associació Luciferasses i de Ciència Oberta. Catàstrofes. Ara sí, ens trobem ja aquí a la Facultat de Biologia i faig les presentacions. Primer comencem amb l'associació Luciferasses, que aquí tenim representades la Míriam Comet, hola, i la Judit Ferrusola. Hola. I també forma part, em sembla, la Patricia Canut, que ara no la tenim aquí. Doncs bé, l'associació Luciferasses les podeu trobar a la web luciferasses.com i a Instagram i Twitter amb @lesluciferasses. I també tenim el col·lectiu de Ciència Oberta amb Marc Canela. Hola. Clàudia Ferrer. Hola. Pau Clavell. Bona tarda. Nil Salvat. Bones. I Víctor Jiménez. Hola. Doncs bé, a Ciència Oberta els podeu trobar a la seva web cienciaoberta.cat i a Instagram i Twitter @cienciaoberta. Doncs bé, comencem. Per què divulgar ciència? Comencem nosaltres? Sí. Doncs nosaltres, la Judit i jo ens vam conèixer en aquesta facultat i el que ens vam adonar és que ens agradava molt la ciència, però ens agradava més comunicar-la i explicar-la perquè no només les persones que havien decidit fer una carrera científica, sinó tota la població tingués una cultura que nosaltres considerem bàsica en ciència i que ara mateix no existeix. Sí. I així ens vam tirar a la piscina i vam crear Luciferasses. Llavors sí, és responent a la pregunta per què divulgar ciència és teixir aquests ponts entre el món científic i la població general. I en cas de Ciència Oberta, què opineu d'això? Sí, de fet, el nostre projecte també va començar amb la intenció d'apropar la ciència a tots els públics i, a més, amb la intenció de fer-ho en català. En aquest cas, el projecte el vaig començar jo, em sembla que va ser pels vols de l'abril. Tu ets el Marc Canela. Correcte, sí. I a la tardor següent s'hi van afegir tota la resta i actualment estem on som. I la resta que els tenim aquí, realment us coneixeu d'algú, no? O què? Correcte, tots anem a la mateixa classe, estem fent el mateix grau i ens coneixem des de primer, bàsicament. Alguns de més endarrere. Sou la secta de bioquímica, no? Correcte. Sí? De fet, bastant secta, bastant. Llavors, heu comentat també que us interessa comunicar en català, però veu tenir problema en decidir si abans o després, o sigui, de dir, primer comencem en català, després canviem a castellà perquè així tenim més públic, o ens interessa el català, per què? O sigui, realment la ciència, l'idioma per comunicar ciència és l'anglès, però ho feu en català. Realment utilitzem el català perquè pensem que totes les llengües han de ser vàlides per fer ciència i no perquè la ciència acadèmica, per dir-ho així, o en investigació s'utilitzi en anglès, nosaltres hem de cedir i utilitzar una llengua que sigui més utilitzada. És a dir, un punt que volem mostrar a l'hora de crear i portar a terme el projecte de Ciència Oberta és demostrar que el català és tan vàlid com qualsevol altre per fer ciència i per transmetre-la i per comunicar-la. En el nostre cas, estem molt d'acord amb el que acaben de puntualitzar els companys de Ciència Oberta, és a dir, som una mica crítiques en això de que l'idioma de la ciència necessàriament hagi de ser l'anglès i per nosaltres no va ser un debat, sí que creiem que és una acció política fer divulgació científica en català, estem d'acord en això i creiem que és necessari perquè avui en dia moltíssima de la divulgació que existeix en aquest territori o bé es fa en castellà o bé es fa, com has comentat tu, Ferran, es comença fent en català i s'acaba fent en castellà per un tema de contentar el mercat, no? I potser arribar a un públic, entre cometes, perquè en realitat el públic de fora del territori català, si vol entendre el que estem explicant, ho pot entendre perfectament. Llavors, vosaltres, sí que és cert que el Ciència Oberta fa una exposició a la seva web, podeu trobar una exposició d'articles escrits aprofundint en un tema. En canvi, Luciferasses funciona una mica diferent. Expliqueu la vostra particularitat? Sí. Luciferasses, nosaltres som una associació de divulgació científica en perspectiva social i feminista que, en veritat la nostra web està com més encarada no a una divulgació online, sinó com a per donar-nos a conèixer, no?
Aleshores, no tenim tant els articles com sí que tenen Ciència Oberta, tot i que tenim un apartat de blogs on hi ha articles i altres coses que hem fet, i en canvi la divulgació online la fem a través de les xarxes, que seria l'Instagram, a través de post o de vídeos, o Twitter, o Facebook. Però bueno, a Facebook no sabem si entra molta gent. Ja. I el tema tallers? Sí. Us funciona? Va bé? Bueno, suposo que hauríem de parlar d'abans de la Covid i després. Abans de que tot explotés, bueno, acabàvem de professionalitzar-nos, feia molt poc i sí que semblava que anava funcionant. Ara, bueno, estem veient-les venir una mica, la veritat, si hem de ser sinceres. Ja. Però de moment sí, està funcionant. Sí. Sí. I en el cas de Ciència Oberta, a veure, què podem trobar, perquè jo he fet un petit resum abans, però què podem trobar a la vostra web i quins àmbits concrets esteu com ampliant dins del sector de la bioquímica? Sí, nosaltres vam néixer, en Marc també va plantejar la proposta de Ciència Oberta també com un web tipus blog on penjar-hi reportatges setmanals sobre algun tema en concret. Per exemple, va començar també parlant sobre bacteris que podien estar implicats en fer neu artificial o diferents temes que també poden ser molt diversos, també segons l'interès de cadascú i alguna novetat que pugui haver trobat aquella mateixa setmana. Sí que en aquest aspecte la web està dividida en 5 categories, que són a grans trets bioquímica i salut, filosofia de la ciència, tecnologia, medi ambient i física i matemàtiques. Llavors, en aquest sentit, també que com som els 5 de bioquímica, vam començar tots també en la nostra zona de confort fent articles de bioquímica i més enllà hem anat sortint una miqueta i hem anat explorant diferents temes. En aquest sentit també ho explicarem després, potser. Sí, que és un projecte que es troba en expansió ara mateix, buscant noves col·laboracions i noves persones que es redactin a Ciència Oberta amb temes amb els que nosaltres potser no estem tan familiaritzats. Vale, és a dir, que si hi ha algú que està escoltant el podcast i diu pues mira, m'interessa comunicar ciència, jo tinc un àmbit més aviat matemàtic, un àmbit físic, el que sigui, doncs us poseu en contacte amb Ciència Oberta i comenceu a comunicar, a divulgar. Exacte. I ara també, darrerament, ens estem plantejant començar a donar-li molta més importància a les xarxes socials, perquè creiem que des de Twitter, sobretot, es pot fer molt bona divulgació i que arribi a molta més gent i d'una forma més senzilla i potser més atractiva. I és una cosa que estem valorant per posar-nos-hi de debò. Quants seguidors teniu? Ara mateix a Instagram tenim uns 430 seguidors i a Twitter hem superat els 200. 50. I 250. 250. Correcte. I sí, creiem que les xarxes és això, que avui en dia sobretot és una eina molt fonamental per poder comunicar i en aquest cas comunicar divulgació, que també és molt important. I ara, pregunta oberta. Quina penseu que és la millor manera de comunicar ciència? Entenc que és més o menys el camí que heu triat fer, val? Però si tinguéssiu tots els recursos del món i poguéssiu portar a terme la vostra idea, quina creieu que seria la millor manera de divulgar? Però per quin públic? Bueno, dins d'un públic, és com, llenço la proposta, per un públic, si t'interessa més divulgar per persones, doncs infants o jo què sé, doncs el que sigui. Clar, per un públic adult, Val? en un bar fent birres. Sincerament, Pint of Science. jo crec que és, vull dir, a veure, sí. Sí, o vincular-ho amb una proposta artística, Sí. no? Que jo crec que això sempre capta molt l'atenció del públic i mentre divulga ciència. Ja sigui una obra de teatre, una pel·lícula... Sí, qualsevol cosa així. Sí, una expo, no sé. Jo penso que directament YouTube hi ha grans divulgadors que han aconseguit moltíssims seguidors parlant de temes de ciència i ho veig sorprenent, no? Que puguin aconseguir tanta gent interessada en uns temes que si fos escrit crec que seria molt més difícil d'accedir-hi, però tot i així hi ha una gran diferència entre fer una producció escrita
un material escrit i un material audiovisual que, evidentment, costa molts més recursos, molt més temps i molt més coneixement d'eines informàtiques i de tot. Vull dir... Però us heu plantejat ser youtubers de ciència o no? Sí, plantejat, ha sortit la idea en algun moment, però sí que jo també anava a llançar la reflexió que actualment també vivim una era com que la informació necessita ser immediata i processada molt ràpid. Llavors, en aquest sentit, fer un material escrit que potser nosaltres preparem un reportatge que es pugui llegir tranquil·lament en 4 o 5 minuts i el puguis entendre bé. Però també a nivell de passar a xarxes necessites informació concreta, concisa, ràpida i fàcil d'entendre. Llavors, també en aquest sentit, els youtubers o totes les plataformes que fan servir animacions o tiren també de contingut audiovisual per fer-se entendre, almenys jo personalment, i crec que és consens de Ciència Oberta, és una plataforma que funciona molt bé. De fet, la majoria d'aquests youtubers el que tenen és un equip de... o són ells mateixos o elles mateixes que tenen... O sigui, fan l'edició, la postproducció, tot el que és la il·lustració. Realment es necessiten uns recursos que per començar és complicat. Us coneixíeu d'abans, els dos grups? No, nosaltres no. Bueno, sabíem de l'existència de les luciferasses, el que passa que no sabíem qui eren, ni les havíem vist, ni res. És a dir, el nom el coneixíem, a elles no. Sí que ens havia sonat quan van començar a dir hi ha divulgadors o divulgadores aquí en aquesta facultat que puguem, no sé, posar-nos en contacte eventualment o alguna cosa. I jo me'n recordo la Clàudia... Ens van parlar de vosaltres. Parlar de vosaltres, però res més. Sí, sí. Nosaltres la veritat és que no, va ser a través de que quan et vas posar en contacte amb nosaltres llavors sí que us vam començar a stalkejar, la veritat. I en l'estalquejada què? A mi em va agradar bastant, sí. Vull dir, vaig pensar, després vaig veure que el guió hi ha com... Bueno, això no ho hauria de dir, no? Però hi ha la part de futures col·laboracions i vaig pensar, ostres, doncs crec que sí que, bueno, que tenim una línia molt semblant, no? A nivell... O sigui, és més, jo em dóna la sensació que a part del tema de divulgar en català tenim altres denominadors comuns, no? Vull dir que vosaltres no parleu de perspectiva social, però em dóna que sí que s'he vislumbra una mica. Sí, de fet, és una cosa que volia esmentar, que vosaltres suposeu a la vostra línia de dir, bueno, nosaltres fem una perspectiva social i feminista, nosaltres no ho posem directament, però sí que de vegades ho intentem colar per algun reportatge, amb algun comentari, alguna reflexió que és directa amb la ciència. Sí, bueno, últimament a xarxes també tenim una secció que diem ciència i calendari, en el que doncs, el dia de la setmana fem menció a una científica que ha tingut, que potser no se li ha donat la importància que li tocava en aquell moment, i nosaltres també intentem doncs, que les dones científiques puguin tenir, que han de tenir el seu espai a la ciència i que no el tenen. Ai, saps què ha sortit avui a Neuro? I és la il·lustració. Sí. El llibre està molt bé, Elogio de la imperfecció. El què? No res. Una científica italiana que durant la guerra, durant la Segona Guerra Mundial, va seguir fent la investigació i per fer-la necessitava ous fecundats de gallina. I llavors el que feia era anar a les granges de la zona, que vivia a Turí, i anar a les granges de la zona demanant ous i que se sapigués que estaven fecundats, dient que eren pels seus fills, que així tenien més nutrients i tal. I després anaven a casa i els utilitzava per estudiar el que després va descobrir que és el primer factor de creixement, el factor de creixement nerviós, i després d'investigar amb això se'l menjaven igualment, però vull dir que és una història curiosa. Ciència Oberta amb Pau Clavell. I com es deia? No ho recordo. Rita Levi-Montalcini. Ah, sí, l'hem feta. Sí, després va guanyar un Premi Nobel de Medicina pel seu descobriment. Sí. Algun taller l'hem feta. Perquè en el taller, a veure, expliqueu una mica d'activitats que feu. Doncs Luciferasses té l'àrea d'infants i l'àrea de joves. Que explico la d'infants, jo. Vale. Explica-les totes. És a dir, el que intentem és tota aquesta història mental materialitzar-la en formacions i tallers. En el cas d'infants, acostumen a ser tallers experimentals on el que fem és relacionar-ho tot amb una científica o la història o el que va descobrir aquesta científica. I en el cas de joves sí que també
apostem per visibilitzar científiques, però sobretot apostem per generar pensament crític i per intentar desmuntar una mica el relat científic, és a dir, entendre que hi ha coses que ens han explicat que potser ens les han explicat obviant moltes altres. Val. I teniu referents clars de divulgadors, divulgadores? Bé, si mires el panorama de la divulgació en aquest país veuràs que, quasi tota la divulgació, anem a dir, mainstream, és en castellà, per tant, normalment la divulgació que t'arriba, sobretot per YouTube o xarxes socials, és en castellà. Llavors, dins d'això, tenim Javier Santaolalla, de física, que a mi personalment m'agrada molt, per exemple, Quantum Fracture també de física, C de Ciència, que per cert va estudiar aquesta facultat d'aquí al costat, la facultat de Geologia, la gata de Schrödinger, la hiperactina, els més coneguts. I alguns d'aquests, com ja deu saber, són catalans però divulguen en castellà. I també a nivell català hi ha una plataforma que és similar a la nostra a nivell format blog i divulga en català, que es diu Divulcat, que no ens hi fixem massa nosaltres, però també fan contingut de molta qualitat. D'aquí algun referent? Sí, jo volia dir que no només tenim com a divulgadores referents, sinó també com moltes científiques que aposten com per fer una ciència com més crítica amb el coneixement hegemònic i que també al final ens nodreix de continguts i altres coses, no? Però com així referents, per mi altres entitats que ho fan no és en català, sinó que aporten aquesta perspectiva més crítica, com seria Sorkin, tota la gent que ho vol introduir a les aules a través de la docència, una divulgació científica en perspectiva de la justícia global o així, com seria l'Edu Global STEM. Consciències Barcelona, sí que ho fa en català, no? Sí. La Carme Valls, també. Ella és metgessa, però sí que és veritat que és de les pioneres en el que es diu la ciència de la diferència. Sí. I això què és, com a concepte? Ella és metgessa, llavors el que explica és que no només hi ha patologies, sinó el fet de que estiguem socialitzats com a dones o com a homes té una incidència en les patologies que tenim i en els símptomes que tenim en aquestes patologies, no? Un exemple clar és l'atac de cor, que ja crec que està més trillat. És a dir, que els símptomes de l'atac de cor, quan es tracta d'una dona, són diferents que quan es tracta d'un home, i això és el que ha fet que les dones tinguem més facilitat en morir quan tenim un atac de cor, perquè no identifiquem que estem tenint un atac de cor. Però el que la Carme Valls també explica és que, per exemple, una dona, si va a una consulta mèdica, molt més fàcil serà considerat que la seva patologia és psicològica o emocional, no? Llavors, molt més fàcilment se la derivarà a un psicòleg o psicòloga o psiquiatre o psiquiatra. Sí, també, no és en català, però Mujeres Conciencia, que és un blog de divulgació científica, i també ara pensava en alguna periodista, la Cristina Saez, que a mi m'agrada molt els articles que fa. Amb això també penso que perquè us hagueu encaminat a intentar explicar, divulgar, comunicar, heu tingut algun referent potser o dins del camp educatiu, o sigui, com a docent? Nosaltres, ara també parlaré, crec que a títol personal, però potser hi ha més gent d'aquesta taula que comparteix la meva opinió. Nosaltres 5 de Ciència Oberta ens vam conèixer com a tal a la universitat, al començar la universitat, però 4 de nosaltres ja havíem fet com uns cursos introductoris a la universitat abans que es diuen Boges per la Bioquímica. La persona que dirigeix aquests cursos es diu Josep Maria Fernández Novell i el considerem un referent a nivell perquè és un professor de la casa, ara està jubilat, però que no només no s'ha centrat explícitament a la recerca, com poden haver fet molts, sinó que ell s'ha centrat sobretot en portar ciència als instituts, a portar la gent dels instituts a veure la universitat, a visitar els laboratoris, a començar a fer pràctiques abans per saber si el que a tu t'interessa és la biotecnologia o si tu vols anar potser fer una sortida de camp, potser sortides de camp no, perquè està més encarat a bioquímica.
però que ens ha apropat molt la ciència, almenys a nosaltres, i ens ha fet com un seguiment també durant tota la carrera sobre què esteu fent, com us puc ajudar. També ha fet com una revista mig divulgativa també a nivell intern de la facultat per divulgar ciència. O sigui, en aquest sentit, almenys per mi el Josep Maria és un referent. Bueno, nosaltres també creiem que manca molt, no? Com dins de la pròpia carrera, com una sortida de divulgació o una assignatura on t'expliquin conceptes bàsics de comunicació, docència, perquè, per exemple, si et vols dedicar a la investigació, si és investigació pública, doncs una part de la teva carrera és també part de docència, part d'investigar, no? Vull dir que són eines per mi bastant bàsiques que ens ajudarien a tots i a totes a triar les nostres opcions de futur i a fer-nos més competents i tenir més habilitats. Jo, com a Judit, altres referents que he tingut, jo he fet un postgrau de comunicació científica que el porta Eduscopi i per mi, o sigui, les persones que el porten, el Salva i el Toni, han sigut referents i tots els companys que vaig tenir també, vull dir que, bueno, la quantitat de professores que vaig tenir ja també, no sé, sí. Entrem en contingut una mica més a nivell de Catalunya, val? Aquest abril passat, 40 organitzacions catalanes van firmar un manifest per impulsar una proposta de resolució per augmentar el coneixement científic a la societat. Reclamen una major presència del mètode científic i dels avenços en les diferents disciplines en els serveis informatius dels mitjans de comunicació públics de Catalunya de manera regular. Hi esteu d'acord? Sí, crec que no ho hem parlat jo i la Míriam, vull dir que no és una resposta consensuada, serà la meva resposta ara. Segur que és consensuada. Jo estic d'acord, crec que la pandèmia ha sigut com ha evidenciat molt tot un buit que existia durant molt de temps, no? O sigui, moltes vegades el periodisme científic no s'ha fet des de la rigorositat, vull dir, potser les persones que estan escrivint els articles divulgatius no tenien tanta formació en el tema científic, etc. Per exemple, a nosaltres ens fa gràcia i a vegades veiem titulars titulars de notícies on exposen un article científic com si fos ja la solució, com si aquesta proposta ja hagués estat provada en humans, per exemple, i en canvi aquests experiments només s'han fet en ratolins, però t'ho venen com si fos ja la cura de no sé què. I de fet hi ha una compte a Twitter que es diu Justin Mais o alguna cosa així, que retuiteja tots aquests articles i així, i de fet te n'adones de la quantitat d'articles que et venen com a solucions i no sé. Sí, jo estic molt d'acord i afegiria que crec que amb el tema de la regularització dins de la divulgació científica ho faria no només extrapolable al periodisme científic, no? El que passa és que acostuma a ser un sector que està molt invisibilitzat, per tant, les condicions laborals acostumen a ser nefastes, és a dir, la majoria d'empreses d'aquest territori que es dediquen a això haurien de tenir inspeccions, si us plau, haurien d'existir sindicats on estiguessin no només científics i científiques, sinó totes les persones que ens dediquem a la comunicació científica i, òbviament, hauria d'existir una regularització cap enfora, no? És a dir, que crec que és necessari que comencem a posar mà aquí ja. Jo és que sóc molt fan de condicions laborals dignes, si us plau. Això, de fet, el que proposen és que dins del TN hi hagi una secció de ciència. És a dir, hi ha la d'esports, que ocupa un 15% de la graella, 15%, d'acord? Per veure gent xutant la piloteta, val? Bueno, ok, però... val? Sí, així de clar. Llavors, a cultura, per sort, també hi ha una part, però em sembla digne que també hi hagi de ciència, no? Sí, de fet és el que anava a mencionar abans, que ara s'estan obrint ja altres temes culturals, es van més a presentar obres de teatre i això trobo que està molt bé, però si tu vols realment buscar alguna cosa de ciència o hi ha algun programa específic a la tele que ja només facin ciència o si en el Telenotícies en parlen és perquè directament ensenyen un resultat que ha trobat un investigador després de molts anys, però jo trobo que falta que es vagi als laboratoris, als parcs de recerca i que ensenyin una mica la vida diària d'un científic, igual que ensenyen també la vida diària d'un actor o d'un futbolista. I, a veure, jo crec que això és una cosa que al públic almenys li hauria d'interessar, perquè molta investigació és pública i es paga amb els seus impostos. Llavors jo crec que seria bo saber on es gasten els diners de la gent. De la mateixa manera,
també la comunicació científica s'entén molt amb el marge dels papers o articles científics, que és com s'entén també la comunitat científica entre ella mateixa, però fora d'aquesta bombolla sí que es pot anar al periodisme científic o la divulgació tradicional, però sí que a part d'això crec que cal que la societat tingui un debat sobre com cal divulgar ciència, perquè molts cops també ens han arribat crítiques a nosaltres sobre que intentem fer divulgació per tots els àmbits i tot això, però a vegades es peca de com una superioritat a nivell tècnic i a nivell de us estem ensenyant això, només de posar a disposició vostra aquest coneixement. Llavors crec que també és com un debat que cal tenir a nivell social sobre com i a on divulguem. Tornant a la teva pregunta inicial, jo crec que sí, que evidentment que està bé i que és una proposta que s'hauria de tirar endavant, perquè realment falta molta cultura científica i la situació de la pandèmia ho ha evidenciat molt, però també crec que s'hauria de fer amb molt de compte perquè, com ja dèieu vosaltres abans, ens trobem titulars com es cura el càncer o hem trobat vida a Venus i titulars d'aquest tipus que després algú el típic parent que te'ls envia per WhatsApp o el que sigui i vas a l'article i intentes buscar la referència i no trobes res. No? O sigui, en molts casos, per començar, ni citen l'article d'on han tret aquella informació. I quan finalment la trobes, veus que realment han agafat els resultats que hi ha a l'article i els han convertit en un titular extremadament sensacionalista que no té res a veure amb el que realment s'ha descobert. De fet, sobre això, penso que a vegades no fan ni això. O sigui, que no hi hagi el paper referenciat a l'article és perquè han anat a una altra notícia d'un periodista i han agafat aquella notícia copiada pel seu mitjà i ja està. I aquí tens la teva notícia sense saber, o sigui, sense contrastar la informació, perquè sí que és cert que el nivell tècnic ara mateix és molt elevat i si no ets un especialista en el tema, doncs està clar que no saps si allò és cert o no és cert. Per tant, crec que dins potser del paper faria falta com un apartat de divulgar, de com expliquem això dins del mateix paper. Bueno, també en relació al que ha dit el Pau sobre el sensacionalisme i el fet que ens arribin notícies a través del periodisme científic, que ja de per si podria arribar a ser qüestionable, si una persona vol estar informada dels descobriments científics al dia o dels estudis que es fan, el poder accedir a papers o articles acadèmics no és de lliure accés, és a dir, hi ha un problema ja dins de la comunitat científica de que un propi científic, si no està adscrit a una empresa o a un centre de recerca o a la universitat, no pot accedir a la informació. Un propi científic o científica, és a dir, ja hi ha un problema d'accés a la informació de la ciència que hauria de ser pública i lliure per tothom. I en aquest sentit, està el pont del periodisme científic o de la divulgació, però cal molta feina. És a dir, una persona podria tenir la capacitat d'accedir directament a la ciència, si vol. Sí, jo molt relacionat amb el que estaven comentant, no? Això de que que només es mostrin aquests èxits, entre cometes, amb la ciència, crec que el fet de que s'hagi fet així de malament, avui en dia ho estem veient, no? Per exemple, amb el tema de la vacuna del coronavirus. O sigui, com una part de la població no entén per què la vacuna triga tant. I és un clar, si fins ara la ciència s'ha mostrat com algo només càpsules d'èxit sense entendre tot el procés que hi ha darrere i tota aquesta quotidianitat que és necessària, quan ens trobem en un problema, passant una pandèmia global i en un problema científic real, les persones no entenen de quina forma funciona la ciència i esperen com una immediatesa que la ciència no és així. Llavors, jo no vull, ho dic com amb tota la sensibilitat del món, crec que és un moment, que és un punt d'inflexió per a la divulgació científica, perquè estem en un moment que la societat, al moment actual, ens exigeix... Ja no sé què estava dient. És que està malalta. No, és que estem a la facultat de Biologia i com que ha entrat ara aquí a la taula una vespa, i bé, està causant una mica el terror. Però crec que està malalta perquè no marxa. No, està... Pobra. Marc! Mira, l'estem agafant amb un pal i l'estem apartant, l'estem dipositant a la gespa. Qui és el Marc? El Nil. El Nil.
Res, simplement que deia que crec que és un moment, és un punt d'inflexió per la divulgació científica, perquè tenim la ciència, l'opinió pública més que mai i la població amb les orelles més obertes que mai. Sí. Jo un exemple d'això és que ho has dit i m'ha fet pensar. Se li està demanant a la ciència una vacuna en menys d'un any, o sigui, s'està demanant una vacuna que la volien en 5 mesos, i després pensem el VIH quants anys porten intentant trobar la vacuna. El tenim des dels anys 80 i encara no sabem com fer una vacuna. Vull dir, hem de ser conscients de la realitat. No podem esperar que volem una cosa i que aparegui de la nada. Bueno, sí que això és una qüestió que la pròpia divulgació ja pot abordar, en el sentit de que és important que la gent assumeixi que la ciència és un procés, amb les seves contradiccions. Diàriament hi ha coses que es contradiuen unes a les altres. Si mires un article científic sobre un tema, segurament trobis que un diu una cosa, l'altre diu una altra cosa, i què passa? I que la ciència és un procés, i això entraria ja... És a dir, les divulgadores i els divulgadors també han de mostrar aquestes coses, que no és un resultat, és tenir unes hipòtesis, comprovar experimentalment i a partir dels experiments poder deduir o no un resultat, que és el que veiem. I bé, tornant a la pregunta inicial, que també és això, que òbviament vull dir, jo en el cas d'aquest estic d'acord que hi hagi, per exemple, la secció aquesta del Telenotícies, que es mostri més la ciència, però no és només que es mostri ciència, sinó com es mostra, per fer una mica de resum de tot del que hem dit, no? És a dir, que també s'ha de veure com es mostra, últimament estem veient que hi ha tot això de titulars sensacionalistes que no es volen resultats immediats. El fet és que, bàsicament, no és que no només hi hagi ciència, sinó com es divulga aquesta ciència perquè la gent la pugui entendre bé i perquè puguin creure'ns, perquè és que a vegades hi ha gent, no és creure'ns, sinó que hi ha gent que directament no es creu, es pensa que la ciència és una cosa ja que és màgia o jo què sé. Però això, que... També és possible que la ciència hagi jugat fa anys, o sigui, quins errors ha comès la ciència, potser de la forma de, no sé, d'amagar-ho, de mantenir un misteri, de no compartir la informació, perquè s'ha jugat amb tot això del rol de patents, d'empreses, i al final el que estàs és amagant una informació i no compartint, i bé, no sé si aquest és el rol o no, però sí que el que s'intenta amb la divulgació, en aquest cas, és fugir d'estar encapsulats en un món paral·lel. És a dir, les grans farmacèutiques tenen, no sé si es diu, departaments de divulgació, és a dir, la divulgació pot ser preciosa però també pot ser superobscura, no? Clar, jo crec que al final la ciència, i aquí sí que és com l'aposta de Luciferasses, el que ha fet fins ara, esperem, és perpetuar el sistema. I vivim en un sistema que és patriarcal, vivim en un sistema que és capitalista, que és capacitista, que és racista i moltsistes. I aleshores el que ha fet és anar a favor, o almenys la ciència que s'ha divulgat, anar a favor de perpetuar l'estatus quo i el que era, no? Llavors, a fomentar les farmacèutiques perquè s'enriquissin, mentre era a costa d'explotació de moltes altres, a fomentar només una persona que és el científic i el divulgador, que és un home cis, blanc, hetero. Crec que aquí ho sabem totes i tots. Sí, també amb el que deies, no? O sigui, entendre que la ciència està dins d'un sistema capitalista en el qual per tu tenir unes investigacions al teu laboratori has de publicar papers perquè et donin subvencions, etc. Vull dir que segueix una roda que a vegades es corromp una mica una manera d'entendre la ciència més oberta, menys competitiva, o sigui que cooperi, no? Com més. Ara em venia al cap. Per què dels noms? O sigui, de les Luciferasses i Ciència Oberta. El nom, en un principi no el vaig inventar jo, perquè clar, vaig ser el qui va començar el tema. I sí que és veritat que vaig començar a mirar per internet idees i vaig veure que Ciència Oberta era com un concepte que s'havia creat, em sembla que en anglès, Open Science, i vaig pensar, és un bon nom, perquè reflecteix una mica l'esperit amb el qual volem crear aquesta pàgina web. Que és precisament el que dèiem abans, que Ciència Oberta el que
el que promou és que l'accés a la ciència sigui gratuït, que és el que parlava abans en Víctor, que s'ha de pagar per accedir als articles, i ve d'aquí la paraula. Sí, la idea bàsicament és aquesta, és a dir, voler apropar la ciència i fer que sigui una cosa d'interès comú. I llavors, si la societat s'interessa per la ciència, doncs, vulguis o no, també la vida dels científics es veu més recompensada. El nom de luciferases prové d'un enzim, que és un tipus de proteïna, que el que fa és catalitzar una reacció química, és a dir, que vagi a més ràpida, d'una molècula que no té llum a una molècula lumínica. I de fet aquest enzim el podem trobar, per exemple, a molts animals de la natura, com per exemple serien les cuques de llum, i també s'utilitza en ciència en els laboratoris per com marcar activitats i coses així. I nosaltres vam voler fer un símil perquè creiem que faltava com aportar llum a la ciència en àrees i coneixements invisibilitzats, i d'aquí prové el nom de luciferases. Heu llegit La desaparició de les luciérnagas de Pasolini? Jo no. No. No? Doncs mira. feu. Vale. Sí, de fet, Pasolini, gran cineasta italià, doncs va veure que un dels problemes que hi havia, que es va trobar en la seva Itàlia natal, era que aquelles cuques de llum, allò que veien als prats i en el camp, amb tota la industrialització, va desaparèixer. I realment és bonic perquè d'aquesta imatge tan petita, com és insignificant, que és una cuca de llum al cap i a la fi, no? Que la luciferasa és la proteïna, no? que li produeix aquesta llum, doncs d'això va veure que la quantitat de llum creada al seu voltant dels cotxes, de les indústries, el que provocava és que no tinguessin una referència en el sentit de... el reconeixen a través d'aquesta proteïna i de la llum, i per tant estaven com desconcertades, anaven als fanals, es cremaven, i tot aquest excés de llum feia que aquestes petites llumetes anaven desapareixent. Sí, ara també hi ha un llibre a les llibreries que es diu, crec, Les cuques, que és una Espera, autora catalana. s'està costant què és això? És la mascota de la Gespeta. Ah, sí? No estava amb nosaltres. I ja porta aquí durant 4 anys, com a mínim. N'hi ha en busca de menjar. N'hi ha dos, però després de la pandèmia n'hi ha un, pensem, llavors... En sèrio, se l'ha Crec que menjat algú? tècnicament és un ocell que es diu esplugabous, el típic... O sigui, sembla el que està als rinocerons i els hi va menjant el... Bàsicament és un ocell així Descripció, vinga. de coll llarg, de color blanc, bec punxegut, i que persegueix una mica la gent que ve amb tàpers aquí. Sí, exacte, es dedica a buscar menjar dels tàpers de la gent i que va caient per la gespa i et veia estalquejant fins que li dones menjar. Això és guai perquè hem fet una audiodescripció, no? Com heu dit que es deia, això? Esplugabous. Esplugabous. Doncs, i de fet, ara està a la guait intentant caçar 2 tàpers de 2 nois que estan asseguts aquí. Però les luciferases van fer un llibre amb il·lustracions de l'Helena Ariño, de Bioil·lustre, no? Ho dic més que res perquè quin paper hi juga la il·lustració o què és el que buscàveu fent aquest llibre? Clar, per una banda, Luciferases sí que intenta, no sé si ho aconsegueix, trencar-se bastant al cap de fer interseccions boges amb la ciència, no? I el tema d'art i ciència sempre ens ha agradat molt, i a part, l'altra banda és que vam tenir el plaer d'estudiar amb l'Helena Ariño, llavors vam fer biomedicina juntes, ella crec que ja durant la carrera va començar el seu projecte de Bioil·lustre perquè ella era il·lustradora i es va especialitzar en ser il·lustradora científica, i des de que Luciferases va néixer tenia moltes ganes de fer alguna cosa plegades. Llavors Luciferases va fer un relat que Bioil·lustre va il·lustrar, que és el nou conte de les bonobes. El nou conte de les bonobes. I el conte de què va? El conte de les bonobes. En realitat, les bonobes... No, ho estic explicant malament. És que a veure... Sí, ho expliqueu tu.
O sigui, el relat del nou conte de les Bonoves, no? El que posa, o sigui, el que porta la llum, no? És que moltes vegades com tu agafes una mostra és subjectiu, perquè depèn de les persones que ho agafin, depèn en què et fixes i en què no. I això ho transporta, ho exemplifica amb el cas de la primatologia. No sé fins quan es van començar a introduir moltes dones científiques en la primatologia, es van començar a... Potser la imatge que hi havia de com es comportaven els ximpanzés, etc., era des de l'agressivitat, com les femelles tenien uns rols molt passius en la comunitat, etc. Llavors, aportar noves mirades, entendre aquestes comunitats van poder veure nous rols, nous rols de cooperació, de que el paper de les famílies era molt més important del que es creia, etc. Sí, i aquestes noves mirades no és casual que el subjecte eren dones, perquè tot va ser la Jane Goodall, la Diane Fossey i la Bill Rick, no me'n recordaré del cognom, pobra. Doncs totes aquestes dones va ser a través d'un investigador que ell sí que era com molt no només partícip, sinó que creia que les dones havien d'estar dins dels grups d'investigació perquè aportarien mirades que fins ara no s'estaven aportant. I la veritat és que la seva hipòtesi es va validar perquè de cop i volta el comportament dels primats es va veure d'una forma molt diferent que fins com s'havia vist aleshores. Doncs justament tenim aquí al telèfon Helena Ariño. A veure, l'estem trucant ara mateix. Hola. Hola, Helena, què tal? Hola, bé, molt bé, molt bé. Hola. Escolta, tu ets bioil·lustre i tu has col·laborat en un llibre que ara estaven comentant, les luciferasses. Què tal aquesta experiència? Sí, amb un relat il·lustrat és. Ah, això mateix. I què tal l'experiència? Doncs va ser una experiència molt enriquidora. Era la primera vegada que feia una col·laboració artística amb elles i va ser molt bonic el projecte. També vam sortejar 2 exemplars d'aquest relat per les xarxes socials, que també tampoc ho havia fet mai, i de fet va tenir bastant feedback per part de la gent. Va ser maco. Perquè han comentat que tu vas fer la carrera amb elles. Sí, biomedicina. Val, i de biomedicina vas passar diguéssim, a la il·lustració científica, a aquest camp de la il·lustració. O ja ho portava... Sí. Bé, de fet, jo sempre, quan vaig haver de triar la carrera, no sabia si tirar cap a una banda més científica o una banda més artística. Aquí tenia jo el cor partit. I al final vaig triar fer ciències, però tota la part artística la vaig portar en paral·lel. I sempre havia tingut jo el gusanillo, no? I de fet, quan vaig acabar la carrera, vaig fer un postgrau de comunicació científica i vaig començar a treballar com a divulgadora científica fent tallers de divulgació per nens. I en paral·lel, doncs jo vaig començar també la meva carrera com a autònoma, diguem-ne, freelance, d'il·lustradora. I el tema de portar això, no? La il·lustració científica com a freelance, què tal? Com es desenvolupa? Bé, evidentment, doncs m'he trobat amb dificultats, com qualsevol persona que comença una activitat des de zero, segurament. També és veritat que no m'he pogut dedicar en cap moment a full time, perquè com que sempre ho he compaginat amb una altra feina, doncs ho he portat una mica com una segona activitat professional. Llavors he anat fent diferents projectes, sempre intentant això, ser realistes amb la situació i que no m'absorbís molt de temps. Per exemple, un dels projectes grans en els que he estat és un projecte que dura 3 anys. Llavors vaig fent petites col·laboracions quan m'ho demanen. Perquè exactament aquesta particularitat de la il·lustració científica, quines característiques té? Doncs per ser un il·lustrador científic o una il·lustradora, en el meu cas, jo crec que és important tenir una base de coneixement científic. Jo crec que és importantíssim, vaja. I també, doncs,
saber les tècniques d'il·lustració per poder extrapolar, no? allò que veus en una il·lustració, en un dibuix. Però clar, no només s'hi val pintar bé, per dir-ho en poques paraules, sinó que ha d'haver-hi tot un estudi darrere. Per il·lustrar, per exemple, la pota d'un gos, doncs has d'estudiar l'anatomia, has d'estudiar la histologia, el moviment. No és només un dibuix, sinó que hi ha tot un estudi darrere. I has trobat algun tipus de problemàtica en el sentit de com et comuniques tu amb el teu editor o editora que vol un detall científic i tu com a il·lustradora has trobat com una falta de comunicació aquí o no? O sigui, ells també i elles també saben què volen? Sí, a veure, normalment sempre quan hi ha una il·lustració la primera versió mai és la definitiva. Sempre hi ha modificacions després, no? Llavors, l'important és poder-te comunicar bé. Jo, per sort, no he tingut grans problemes de comunicació, però sí que pot ser que ells, la gent, el client en qüestió, et demani un producte, una il·lustració, i després quan ho veuen hi ha coses que no els acaben d'encaixar, no? Potser, no sé, a la seva imaginació encaixava i després quan ho veuen diuen ai, provem-ho així, provem-ho això, no? I fins que al final, el producte final els encaixi perfectament amb el que estan buscant. Però ja et dic, grans problemes no m'he trobat per sort de moment. Millor. Val, doncs, Helena, moltes gràcies per estar aquí, per la trucada. La Bioil·lustra la podeu trobar a la seva web, bioil·lustra.com, on trobareu el seu portfoli i altra informació relacionada. A Instagram i Facebook, @bioil·lustra, i a YouTube també la podeu trobar @HelenaAriño-Bassols, que també vaig veure que tens allà algunes il·lustracions que estan molt bé. Gràcies. Sí, vaig fer tinc 3 cosetes només, de vídeos il·lustrats, però ja et dic, són bastant antics, però bueno, algun dia tornaré a fer-ne. Perquè, bàsicament, què treballes? Per revistes o...? Doncs, principalment, els projectes que he tingut han sigut amb departaments d'investigació de facultats, d'universitat, vaja, i que tenien algun projecte on una part la podien destinar a la il·lustració i m'ho podien pagar. El problema de les universitats és que moltes vegades no tenen aquesta butxaca, no? I és un problema, però jo de moment he tingut la sort de que m'ha pogut fer el contacte directament amb la universitat. Bueno, és que, de fet, des d'aquí crec que s'ha de reclamar també que la il·lustració científica, com a una altra manera d'apropar la ciència juntament amb el text, no? Exacte, sí. La famosa frase de explica més una imatge que 1000 paraules, doncs és així, realment. Pots resumir un paper sencer amb una il·lustració moltes vegades. Doncs merci, Helena Ariño, Bioil·lustra, gràcies per estar aquí. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. A reveure. Merci, adeu. Adeu. Val, i ara anem a jugar un joc i és... Vosaltres us heu estalquejat? Sí? Penseu que hi haurà, abans més o menys ho heu comentat, penseu que hi pot haver-hi algun tipus de col·laboració? Estem fent un petit vincle de col·laboració entre les Luciferasses i Ciència Oberta, potser? Que responguin elles primer. Sí, clar, esperem que sí, òbviament. A veure, en el fons el contingut que fem és molt diferent, però al final les col·laboracions, la seva gràcia està en això, no? En poder barrejar les característiques de cadascú per poder fer una cosa diferent de lo normal. Llavors, nosaltres sempre estem oberts a fer coses noves i si teniu alguna idea o nosaltres tenim alguna idea, encantats. Afegir que ara mateix, com hem dit ja diverses vegades avui, Ciència Oberta és un projecte que està molt en expansió i sempre estem explorant nous formats per divulgar, noves formes de portar els coneixements, que encara no ho hem fet, però està tota la nostra llibreta d'idees i que aniran venint en el futur i, clar, les col·laboracions entren aquí segur
i sobretot ara que ens han conegut. Doncs bé, acabem de fer maig, perquè ara vaig obrir una petita secció que és maig de divulgació. Val? Simplement heu de contestar si maig o next. Val? Jo aniré dient noms de... Jo soc molt hater. Val, primer, què qui com? Maig o next? Maig. Supermaig. Maig. Tothom fa maig, val. Youtubers divulgadors tipus la Hiperactina, Quantum Fracture, Deborah Ciencia, Antroporama, Javier Santaolalla, la Gata de Rodinger i el llarg, etc. de pesats ja, perquè són un munt de youtubers. Next. No tot, o No sigui, tots, però molts dels que has nombrat next. Jo maig. Jo abans era molt maig, però s'està transformant en un next, perquè, mira, hi ha coses que fan a vegades que dius, buah, no estic molt d'acord en anar cap a aquest camí, però... Sí, alguns maig, alguns next. Jo d'entrada maig. Jo, maig general, també. Val, ara s'està colant el vent, no passa res. Que estem a la Facultat de Biologia, avui està plovent, fa sol, venen ocells, bueno, és igual, és un show. Vespes, de tot. Tot molt biològic. Un altre, la secció de ciència de l'Hormiguero. Next. Next. Sí. Destrossa Next d'una Next vegada Button. com ho fan ells amb tot. La què? Perquè ara ja no n'hi ha, crec. Ah, no? Ara no sé. Bueno, no ho sé, no veig no sé si es l'Hormiguero, pot considerar no ciència, pretenc jo, però... La secció d'explotar coses. El Dani Jiménez ho fa millor i en català. Next també? Next també, sí. Eduard Ponset, amb tots els respectes, Eduard Ponset. Ai, és que a mi em dóna molta tendresa, però no sóc objectiva gens. Bueno, o sigui, jo crec que és un referent, que se li han d'agafar les coses bones, però, bueno, no sé. És un personatge, com a divulgador no et sabria dir, com a personatge... Era. Sí. Sí. Bueno, No tinc prou informació per jutjar-lo. No em pronuncio. Big Bang Ciencia. ai, sí. Maig. Jo també faria maig. Maig. Jo maig també. Correcte. És un format molt interessant. Sí. FameLab, que ve a ser una mica similar, que és de monòlegs... Nosaltres val dir que no ens sonava, no el coneixíem. Fa 2 setmanes ens va sortir a l'Insta. Sí, vam veure a l'Instagram que havien fet un concurs de monòlegs i bueno, el format sembla interessant, però no et sé dir més enllà. El mateix, vull dir, Val. no els conec gaire. Bé, jo he de dir que em vaig estar buscant, FameLab podeu trobar 2015 i 2016 presentats per Goyo Jiménez i realment sort que hi ha Goyo Jiménez presentant perquè la resta, excepte un o dos que fan monòlegs, la resta són tan nefastos, és a dir, en sèrio, i ho dic tal qual, bueno, no ho sé, són gent que no sap comunicar com a monologuista i comunicar ciència fent un monòleg crec que és de les coses més complicades que es poden fer, però Goyo Jiménez ho fa molt bé. Val, i ara, per acabar, la pregunta que sempre deixo anar en el podcast Catàstrofes i és expliqueu-nos quina ha estat la vostra última petita catàstrofe. Aquí sí que podem anar o individual o per grups o com vulgueu. I digues el teu nom. Vale. Em dic Pau Clau. La meva, de d'en Pau, a veure, el Twitter el portem una mica entre tots. I llavors tenim iniciar la nostra compte de Twitter i la de Ciència Oberta a la vegada. Llavors hi ha vegades que deixes oberta la Ciència Oberta i entres i et comences a posar likes i retweets a tot i moltes coses de coses polítiques que es veu clarament la ideologia, podríem dir, i després, quan te n'adones, perquè t'avisa algú, emergència, esborreu tot, i comences a eliminar-ho tot. Aquesta és la graciosa. L'altra és que ens caigui la pàgina web el dia que es publica un reportatge, que això és més fotut. La més forta va ser quan... Bueno, el nostre article més visitat i més llegit és un sobre el coronavirus al principi de la pandèmia, podríem dir. Abans del confinament, de I fet. bueno, ens va anar molt bé, però justament el dia abans
que es publicava, va haver-hi un problema amb la pàgina web, amb no sé què, el domini o alguna cosa d'aquestes, vamos, que no funcionava, no et podies ficar ciència oberta i el dia següent sortia un article que, vamos, era el nostre comodín. I bueno, però és el que hi ha. Com a luciferasses li deixo a la Judit. Com a Míriam se m'acaba d'obrir el tàper a dins de la motxilla, que és la pitjor catàstrofe quotidiana que et pot passar. Llavors, ara mateix no puc pensar en res més. Ja ho sento. Catàstrofe. No sé. Bueno, l'article de coronavirus, és veritat. Com a luciferasses també vam penjar un article, crec que quan el coronavirus va començar a Xina, i clar, la informació que donàvem no era informació que al cap de 2 mesos seguís sent vigent. I va ser com una mini catàstrofe. Sí, les multes d'Hisenda també les trobo molt catàstrofes. Sí, no? T'oblides de presentar declaracions trimestrals i aquestes coses. Sí, si no, també... Ja està, és que no fan gràcia les catàstrofes que tenim. A veure, en principi la catàstrofe fa gràcia a qui l'escolta, no a qui l'està patint. Ja. L'altre dia no ens va sortir un experiment davant d'un taller, que era el típic de... O sigui, infles un globus amb aigua i amb un encenedor acostes la flama, no? I amb el que hi havia aigua que no havia de petar, va petar. Això va ser una mica feilaco. Va petar sobre quin cap? Va petar sobre un nen que l'estava aguantant, pobre. O sigui, ell encara, ell encara, perquè no sabia què anava a passar tampoc, vull dir, la seva cara va ser com... O sigui, va ser pitjor nosaltres de dir, vamos, sabia que va petar el globus, però ja està. Sí, després una altra catàstrofe de ciència oberta, hi va haver un moment que ens vam plantejar si realment volíem començar a fer reportatges sobre temes que fossin més polèmics, com ara l'homeopatia, i vam dir anem endavant. I la setmana següent de publicar-ho ens va arribar un comentari en contra del que estan dient allà, defensant l'homeopatia, i el més trist és que era d'un amic meu, el comentari. Però arrel d'això, potser també el que va ser més catàstrofe va ser que a l'hora de fer la difusió del reportatge sempre posem el típic link a la biografia d'Instagram. Llavors, com que estàvem al mig de la pandèmia i també Facebook, que és qui és propietat d'Instagram, diria, estava restringint molt el contingut científic que hi havia, ens van restringir l'accés al reportatge i crec que en general a la web durant uns dies. Sí, bàsicament va ser perquè el nostre link era cienciaoberta.cat/homeopatia i Instagram va detectar com que nosaltres estàvem promovent l'homeopatia, quan era totalment al contrari. I res, vam estar enviant correus a Instagram, és molt difícil contactar a Instagram, espero que mai us passi perquè em va tocar a mi. I bueno, però finalment ja tenim accés a la web, també vam aconseguir fer alguns truquets per obviar allò, així que sí, ja està tot solucionat. El comentari què deia? Bueno, Mucho texto. Era bàsicament una crítica al que nosaltres havíem escrit, és a dir, si nosaltres anàvem en contra de l'homeopatia, doncs el comentari era a favor. Els dos grans arguments eren, primer, que la família reial anglesa l'utilitza, no sabem com va arribar aquesta informació, però això era un gran argument, i el segon era que la medicina moderna es mou per la... O sigui, no és fiable perquè es mou en base al benefici econòmic i ho fa alhora que defensa les empreses que fan homeopatia, que també tenen milions de beneficis, com crec que una és Boiron, de les més grans, i fan milions i milions a base de vendre aigua amb sucre i alguna cosa més. Però bueno, bàsicament, és a dir, ja està bé que arribin comentaris d'aquests perquè també veus una mica com està el panorama en aquest moment i també poses de manifest que realment falta més cultura científica a la societat i que si tothom... És a dir, si la divulgació realment funciona, llavors coses d'aquestes potser ja no passarien i la gent tindria més confiança en la ciència. Que jo crec que tenir haters és guai. O sigui, donar un punt. També si ningú ens contradigués o ens exposés coses en contra, no molaria. O sigui, també ens hem de revisar el que fem, el que no fem. De fet, el mètode científic hi té inclòs aquest pas, no? Diguéssim que un experiment no està acceptat fins que tothom que t'ha d'intentar rebatre veu que sí, que funciona.
Per acabar, per ja anar-ho deixant, si us interessa doncs comentar com la gent us pot ajudar en el vostre projecte, com també què voleu ara, dins de tota aquesta moguda del coronavirus, com penseu que han de ser els següents passos vostres de cada projecte? Com ens pot ajudar la gent? Contracteu-nos. hola@lesluciferasses.com. O seguir-nos a les xarxes. A Instagram, que és les Luciferasses, Twitter també, i a la web luciferasses.com. Bueno, jo diria que el que més ens ajuda, sobretot, és que la gent comparteixi el nostre contingut. Sobretot això, perquè és a dir, com més gent arribi, més bé anirà el projecte, més capacitat tindrem nosaltres de millorar, de portar coses noves i, bueno, també recentment hem obert un apartat de donacions amb petites recompenses i tal, perquè bueno, hem vist que el cost de mantenir el projecte ens ha superat una miqueta, llavors sempre es poden aportar ajudes que tenen recompenses. Òbviament el contingut de la pàgina és totalment gratis i sempre ho serà, però qui vulgui ajudar d'aquesta manera també pot. I també estem oberts a que si algú té una idea i vol col·laborar amb nosaltres, que ens pot enviar un correu electrònic i estem disposats a tot. Ara, de fet, obrirem una nova secció de contes que està en marxa i a veure com va. Doncs això, hem estat fent la petà amb Associació Luciferasses, amb Míriam Comet i Judit Ferrusola, gràcies. Les podeu trobar a la web luciferasses.com i Instagram i Twitter @lesluciferasses. I també amb el col·lectiu Ciència Oberta, Marc Canela, Clàudia Ferrer, Pau Clavell, Nil Salvat i Víctor Jiménez. Els podeu trobar a la web cienciaoberta.cat i a Instagram i Twitter @cienciaoberta. Gràcies a tothom per estar aquí en el podcast Catàstrofes, un plaer i bueno, que us desitjo molta sort. Gràcies. Moltes gràcies. Catàstrofes.